La nostra entitat, Social Business City Barcelona, el que és una organització que el que vol és promoure iniciatives d'economia social arreu del territori. I per tant el que volem és sensibilitzar, donar a conèixer aquesta realitat a la ciutadania. També fem moltes activitats educatives perquè pensem que els joves són un col·lectiu molt important en el que ja cal començar a presentar aquests models econòmics que són diferents, no? I que no són tan coneguts i tan habituals. I després, d'altra banda, també fem activitats per ajudar emprenedors, persones que volen crear un projecte que sigui d'economia social, que sigui un projecte que es guiï per uns barems diferents. Nosaltres, els serveis que oferim, d'una banda, tenim tota una part de formació molt important, ja sigui amb les universitats, treballem amb totes les universitats per tal que s'incorporin assignatures d'economia social en els propis plans d'estudi. Treballem també amb instituts, en el marc de l'Ateneu Cooperatiu estem fent tallers amb instituts per apropar també aquesta realitat als joves. S'han fet uns materials didàctics per treballar també amb el professorat perquè pugui introduir a les assignatures d'empresa aquesta visió de l'empresa que és diferent, que no és la hegemònica i que volem que ho esdevingui. I per tant tenim tota aquesta part de formació. Després treballem també en una xarxa d'universitats i per tant també impulsem recerca i intentem donar a conèixer aquesta recerca sobre economia social per analitzar, per generar coneixement, per poder entendre millor quines són els reptes, les tendències en el marc de l'economia social. Després tenim un laboratori de cocreació d'empreses socials en el que acompanyem a persones emprenedores que volen dur a terme projectes d'empresa social i finalment, dirigit a la ciutadania en general, desenvolupem campanyes per tal que tots puguem tenir uns comportaments més adients a l'economia social i també així des de les nostres decisions del dia a dia poder ajudar a aquestes iniciatives. El projecte, les nostres activitats es dirigeixen a la ciutadania en general, a persones que volen promoure projectes d'economia social i també als joves per tota la part d'educació. Per nosaltres, un dels objectius de la nostra associació és el d'apropar l'economia social als joves. I ens vam afegir a l'Ateneu Cooperatiu perquè ens donava l'oportunitat a través d'aquests tallers que estem impartint en instituts de poder apropar aquesta realitat als joves que estan estudiant cicles formatius. Per tant, en el marc de l'Ateneu estem desenvolupant aquestes activitats. També estem duent a terme visites dels joves a cooperatives i també ens permet treballar amb el professorat, perquè pensem que al final si no treballes amb el professorat allò quedarà com una activitat que s'ha fet però no tindrà permanència. Si treballem amb el professorat allò quedarà en el temps i s'anirà incorporant en el relat sobre la manera de fer empresa, sobre la manera de fer economia que volem tenir.